Aquest diumenge a les 12:30 juguem contra el Gavà, que són unes competicions directes perquè són molt terceres amb un punt menys que nosaltres. Nosaltres anem primeres empatats amb el Granollers. És un partit important per saber qui anirà a les fases d'ascens a placa. Nosaltres no hem d'estar nervioses perquè tal com hem arribat fins ara ja és una gran satisfacció perquè no ens ho pensàvem que arribaríem tan lluny. Aleshores anirem a disfrutar i ens estaria a jugar com nosaltres sabem. En aquest partit ja hem muntat un dia sencer del vol femení amb a les 9 del matí jugar a l'infantil A i després a les 10:30 jugar al sènior femení B i a part d'això durant el matí hi haurà rasca on podeu guanyar molts premis.